fas la teva part. És una cosa que és de tots. I tens el teu punt de vista i aquí hi manem tots. No hi mana un, hi manem tots. En aquest cas, és una cosa que fem en conjunt. No sé, és personal, vull dir que diguis, és que això és una cosa que és meva, no, és una cosa de tots. I l'hem de respectar i l'hem de fer valdre. No sé, això és un tema que té un valor, no és econòmic ni per guanyar-hi diners. Simplement, la meva idea és vindre a viure, i quan abans millor. A part de l'hostal, la meva idea és això, vindre aquí amb un projecte de fer-hi alguna cosa, produir alguna cosa que pugui donar una economia al poble. Si aquí es fa qualsevol cosa, vull dir una cosa, si fa falta gent, si el que fas fa falta dues persones que siguin gent del poble, fer per al poble, fer per la cooperativa. Però la cooperativa, al fi de comptes, és del poble, dels qui som. I ahí en eso estamos. Juanito, explica'ns alguna cosa. Joan, digue la teva. Ja fa 3 anys vaig arribar aquí, 3 anys i mig em vaig posar en contacte amb en Saúl i va ser vol reviure el poble perquè per circumstàncies vaig marxar de Sabadell i el Saúl em va dir, t'agrada aquest racó? I jo vaig dir, sí. Diu, et vols fer la casa aquí? Dic, sí. Doncs tu mateix, diu, parlem, comentem, i començo en 15 dies. Diu, sí, home. 6 mesos després estava acabada, no? No, ben bé, que ara he vist, són ja 2 anys i alguna cosa, però era la idea, o sigui, vens a Solanell amb un plantejament d'un canvi de vida. Els que tenim ganes de fer un canvi real de vida, vens aquí i ho fas. Després, aquí ara, quan tot això de la cooperativa arrenqui,